nostres ideals són compartits per la majoria de la gent del nostre país. I el que hem de fer és anar a parlar amb la gent del nostre país, que comparteixen amb nosaltres l'objectiu d'un país més lliure, d'un país més just, d'un estat del benestar millor, més ampli, més ambiciós, d'uns valors republicans que expressin el nostre compromís amb les institucions, que són les garants dels nostres drets i de les nostres llibertats, en el rigor en la gestió del pressupost públic, en l'austeritat dels nostres gestos, en la modèstia i en l'humilitat de les nostres paraules i dels nostres compromisos. Estem segurs que els nostres conciutadans comparteixen amb nosaltres aquests objectius i som nosaltres qui, convençuts com estem de que aquests objectius són justos i necessaris pel nostre país, som nosaltres qui, obligats a guanyar, hem d'anar-los a buscar. Hem d'anar a buscar a la nostra gent. Som nosaltres qui volem guanyar. Som nosaltres qui tenim l'obligació de guanyar. Som nosaltres aquells que hem vist massa vegada en els ulls dels nostres la derrota i no la volem veure mai més. No la volem veure mai més, perquè nosaltres sabem que abans que nosaltres, molta altra gent ha resistit per fer que nosaltres estéssim aquí. I per ells, la victòria que nosaltres anhelem va ser impossible. I la seva victòria va ser resistir. I la seva victòria va ser donar-nos a nosaltres l'oportunitat de guanyar. Som nosaltres qui volem guanyar perquè som conscients que les generacions que ens succeiran viuran en un país més lliure i més just si nosaltres fem la feina que ens correspon. Sí que podem guanyar. I és la victòria que nosaltres volem pel nostre país, la llibertat i la justícia social que volem pel nostre país, allò que donarà sentit a l'esforç d'aquells que van resistir i que donarà sentit a la vida d'aquells que vindran darrere nostra. Tenim una gran responsabilitat sobre les nostres espatlles i estic segur que la volem assumir i que l'assumim carregats d'orgull i carregats de sentit de la responsabilitat i amb voluntat de treball i que no renunciarem a cap de les plataformes i dels altaveus que ens han de permetre arribar al conjunt de la nostra societat. Nosaltres som independentistes, som gent que vol la justícia social, som gent ambiciosa, som gent que som conscients de que el camí potser encara serà molt més llarg del que voldríem. Som gent que no es rendeix, que no es cansa i que quan es cansa no ho diu. Som gent que no ens deixem intimidar per un mal resultat electoral.
imprescindible a les properes eleccions espanyoles, perquè volem tots els altaveus i totes les plataformes, perquè necessitem parlar a la nostra gent, perquè necessitem escoltar a la nostra gent, i cada un d'aquests altaveus ens és imprescindible, perquè tenim molta feina, perquè tenim molta pressa, perquè tenim molta responsabilitat i perquè la volem assumir, i treballarem junts per fer el millor resultat possible. I si el resultat no fos tan bo com nosaltres desitgem, perquè segur que no serà tan bo com nosaltres desitgem, perquè ho desitgem tot, perquè tenim dret a desitjar-ho tot, perquè aquest país... I si el resultat no és tan bo com nosaltres desitjaríem, l'endemà sabem perfectament el que farem, i el que farem és treballar més junts, i treballar més forts, i treballar més gent, i apel·larem a més gent, perquè ens vingui a ajudar. Deixeu-me acabar amb una darrera referència. Nosaltres, que tenim consciència de passat i de futur, nosaltres, que segurament més que ningú som conscients de la importància del relleu entre les generacions, del relleu en les responsabilitats, nosaltres, que podem mirar l'exemple d'en Víctor Torres i de l'Heribert Barrera i de tants altres, nosaltres, més que ningú, sabem que el nostre projecte és una llarga cadena de responsabilitats i d'esforços que s'entrellacen els uns amb els altres. I una cadena no és tan forta com la més forta de les seves baules, sinó que una cadena és tan forta com la més feble de les seves baules. I aquesta és una lliçó que hauríem de tenir present quan parlem de justícia social, quan parlem de cohesió social, quan parlem de compromís de país, quan parlem de projecte de partit, quan ens mirem els ulls els uns als altres i sabem que la feina que han fet en Joan Puigcercós i en Joan Ridao i tants d'altres, i abans que ells, és la feina que a nosaltres ens permet ser aquí. I la feina que nosaltres farem, i que un dia tindrà un final, i un dia hi haurà un nou lema, una altra vegada, que posarà a la nova Esquerra Republicana de Catalunya, perquè un dia tornarà a ser nova. La feina que nosaltres fem ara és la feina que servirà per tornar a començar, sobre els fonaments de la feina que hem fet, construïm el projecte. Sobre els fonaments de la feina que farem, construirem el nou projecte. I si és veritat, perquè ho és, i nosaltres ho sabem més que ningú, de que aquest país, de que la nostra gent, de que aquest partit, de que tots nosaltres som els fruits de moltes derrotes, també estem convençuts que som la llavor de totes les victòries. Visca!